una altra secció del Malgrat Confidencial i és festa major, haurem de fer un plat una mica més lluïdet, no? Ràpid, a l'estil de la cuina de l'Àngels, Vinga, avui farem una fideuà. Senzilleta, que hi ha moltes maneres de fer fideuà, més complicades, ja veureu que és tot molt net. La paella ja la tinc calenta, vale? Oli, això em falta. He posat uns calamars tallats a la web i els deixarem que s'enrosseixin abans de tirar la verdura. Mira, m'he preparat una miqueta de verdureta perquè aquest plat, això sí, un bon sofregit, Bastant de pebrot, verd i vermell i ceba. Veieu el calamar que ja es comença a agafar a la paella? Sí? Doncs vinga, és el moment de tirar-hi les verdures. Ara amb el suquet de les verdures deixarà anar tot el que s'ha enganxat en el fons i començarà a fer aquella salseta tan bona que deixen els sofregits. Vale. Una miqueta de sal, que així ens deixaran anar més a la seva pròpia aigua. Baixem una mica el foc i que vagi fent. Quan estigui fet, tornem, que llavors li tiraré una miqueta de vi. Bueno, ja tenim les verduretes sofregides, xorretó de vinet, el que us agradi, Malusseu seria posar-li el vi que anireu a beure després a l'hora de dinar. Què fa tot aquest vi? Doncs a part de donar-li el gust en el sofregit, desenganxa tota la substància que ha quedat a la paella. Que evapori, que perdi una miqueta l'alcohol. Ja tinc l'aigua calenta, també. Podríeu fer servir un brou de peix, fet amb un cap de rap o amb caps de gambes, el que a vosaltres us agradi. Jo he agafat aigua, també surt bo. Quan més substància li poseu en el brou, més bo us quedarà. He agafat uns fideus de cabell d'àngel i els he torrat al grill. Ho podeu fer a la cassola, ho podeu tenir-ho preparat, tancat amb un tàper o fer-ho al moment. Queda molt més maco, més queden tots de diferents colors. Vale? Vinga, que acabi de fer una mica de xup-xup això i de seguida començarem a fer els fideus. Ja ha arribat el moment que se'ns ha evaporat el vi, ja ha agafat aquesta consistència així com de marmelada. Li tirem els fideus, que com us he dit, els he torrat en el grill del forn ben escampadets. Amb res, vigileu, perquè això se us crema de seguida. Vinga, els escampem bé. I aquests fideus amb res els tenim fets. O sigui que ara el que vaig és a cobrir-ho. Amb aigueta calenta jo ho posaré, però millor amb un brou, Més això, mira si és pràctic que podeu tenir congelat el que és el fondo de la fideuà i podeu tenir fet un brou i uns fideus que costen 3 o 4 minuts a coure. Si us ho munteu bé, amb res teniu fet aquesta fideuà, que el que més triga és fer el sofregit. Bueno, que cobreixi bé. A veure... Mira, jo com que tinc uns fogons molt xulos que els puc programar, que tingui electrodomèstics bons és una ajuda enorme, li vaig a posar el seu temps i me n'oblido i de mentre us amunto el plat, els postres. Vine, vine, mira què farem avui. Avui toca postres, vale? Com que és festa major. I mireu quina cosa més senzilla, perquè són llaunes, ok? Pinya natural, d'aquesta amb un pot que acabo d'obrir. Sobre amb abre fàcil. Una natilla. Xxt, no ho digueu. I digueu que és crema pastelera. Podeu agafar uns plats que siguin coquetons i jugar amb la imaginació. Vinga.
I una galeteta, on li posem? Així? Si agafeu uns fruits vermells i decoreu, o un cordill de xocolata o de carmelo, no queda maco? Bueno, doncs ja ho tenim acabat. Una fideuà ben senzilleta, amb una mica de lloli, això sí, que li dona molt bon gust. I aquest postre, que qui ho diria el que és, que l'hem decorat amb una miqueta de canyella per sobre. De festa major! Vinga, malgratencs, un petó a tots. Adéu. Avui amb aquesta fideuà que ens ha presentat l'Àngels, el celler d'Amplà us presentaria aquest blanc de roure, ja que és un vi amb macabeu, parellada i chardonnay. És un vi fermentat amb bota i creiem que per aquesta fideuà ha de ser estupendo. Aquestes postres que ens ha preparat la Maria Àngels, el celler d'Amplà us posaria aquest Clos Santa Pau moscat, que és un vi de raïm sobremadurat que creiem que hi quedarà molt bé amb aquestes postres. Bona festa major a tots els malgratencs i malgratenques.